més mal faimer. Per gener tanca la porta, que diguem nosaltres, i encén el braser. Per gener bodes de gats, i miau, miau, miau per damunt dels tapants. La gallina de gener, el pondre a setembre, al paller. Febrer té el curt, merolín té el tuc. Febrer, febrer, s'acapis un barret. Per febrer, pel matí al sol i per la nit al braser. A Sant Valentí, el fred hi arriba al fi. Marzo, marcero, que apedreu a su madre en el lavadero. Per març, ara està núvol, ara està gas. Per març, març aix, aigua remalaix. Març, març roc, mata la vella del foc i la jove s'hi pot. Març, març adot, per la meva fred i el mig d'or fa calor. Març, març er, ventolent i carcer. Per març, la veleta no s'està mai quieta. Pas com a sal, que a la mitat hi fa. Per març, la llebre corre voràs. Qui mata una mosca per abril, en mata més de mil. Abril arribar, l'hivern s'acabar. Hasta abril no et descordes un fil. Per abril, cap a dalt pel seu mil. A maig, a segarbat. Les granotes per març fan corac-corac. De prop o de lluny, Corpus del juny. Li diu el juny al juliol. Jo que he plogut, tu fes bon sol. Juliol, ni dona ni caragol. Si la dona és bona, caragol li dona. Per juliol, en poc de foc bull el perol. Per juliol és Sant Joaquim i Santa Anna, pinta el raïm i la magrana. Per juliol, la garrofa és vist de dol i el raïm també vol. Per agost, figues, safrà, mel i most. Per agost, el ramat de llana passa a muntó de gana. Per agost, a les sèries fosc. Setembre, el pitjor mes de l'any, el malalt és mort i el bo pren d'any. En setembre, el que tinc a blat del sembre. Per setembre, Sant Miquel. Si la tramuntana bufa per Sant Miquel, tot l'any estaràs mirant al cel. Octubre fred mata el cuquet. En octubre del foc, ni llum ni prou. Si en octubre plou, el rovelló mou. Octubre finit, mata la mosca i el mosquit. Octubre és el mes de les magranes i les gallines de pont no tenen gens de ganes. La magrana, per el matí or, a migdia plata i per la nit, mata. Si vols morir, menja magrana i gita't a dormir. Magranera a vora de camí, ni pa tu ni pa mi. I si bones faves vols menjar, sembra-les el dia del Pilar. I de la collita de les faves un collar jo el faré. I la fava més bonica, al mig, que te la curaré. Per Sant Francesc, agarra el reclam i vés. I si no n'agarres cap, no tornes més. Novembre i gener tenen el mateix templer. Si en plen novembre trono, la collita serà bona. Novembre humit fa el llaurador ric. Per tots sants, alça el palmit o trau els bancs. Per tots sants, veu els alts. Per tots sants, castanyes i caragols en banyes. Per tots sants, les olives a les mans. Desembre nevat, doble al blat. Per desembre, dones gelades. I sota, les caldades. Per Nadal, fred on cal. Per Nadal, capa no cal. Per Nadal, cada ovella el seu corral. Per Nadal, els focs i el pas per jocs. Diu el pardal, ja ve Nadal, diu la gallina, la mossa veïna, diu el pollastre, això és un desastre, diu el borrego, per mi no n'hi ha sossego, diu el cor, ja sou mort, diu el capó, igual que Sabi Castillo, això ho pagui jo, diu la lloc, diu el pollet, jo m'estiquet, ja no m'hi ensé més.